El dia que va néixer, exactament el dia que va néixer la meva filla, era un diumenge, em va trucar el Pepo Sol, que era el conseller delegat d'Ovidio, i em va trucar per felicitar-me per ser pare, no? I em diu, què, com et van les coses? Mira, soy el tío más feliz del mundo, pero mira, estoy siendo un clavo, o sea, no tengo curro y tal, pero bueno. ¿Cómo que no tienes curro? Vente, mañana ven a verme. I l'endemà jo formava part de l'equip que preparava la candidatura per ser els productors de la cerimònia olímpica. En aquest think tank, en el que ja hi havia gent com la Fura, el Mariscal, en fi, ja hi havia tota una sèrie d'artistes, etc., doncs estava el Rigas Luna com el que seria el director de les cerimònies. No? Vam guanyar associats amb Bassat i Esport. Llavors, al cap d'un any, una cosa així, el Vigas deixa el projecte perquè se'n va dirigir Jamón. I jo dic al Pepo, bueno, i ara què fem? Diu, no, ponte tu. I així doncs, vaig acabar sent el director de la cerimònia. Estàvem jugant gairebé com uns nens petits amb una cosa que era molt sèria, que eren les cerimònies olímpiques, no? I que estiguéssim orgullosos del que estàvem fent, no? La prova de foc era l'encesa del paveter. Un cop s'encenia el paveter, ja, jo ja era feliç. El Pepo i jo ja ens vam abraçar i vam dir, bueno, esto ja està, ja ho tenim, no? Però clar, era arribar en aquell punt i que allò no fallés, no? Perquè allò era la idea més maca que s'ha fet mai per encendre un paveter. I si allò fallava, era definitivament quedar com uns cutres, no? Llavors abraçàvem el Pepo i dium, bueno, ara ja ens podem morir, ja està, això ja està fet, no? La dificultat era que la fletxa aguantés en flama tot el trajecte. Saps? Aquesta era la... Perquè visualment quedés bonic, no? Perquè no era tan senzill. Llançàvem la fletxa i, bum, no arribava encesa. Però pel camí s'apagava. Una cosa tan elemental, no? Llavors, el problema, la complicació va ser aquesta, mantenir la flama de la fletxa fins que arribés allà, no? Aquesta era una de les dificultats. Una altra, que no era una dificultat, és allò de dir, ah, és que no es va ficar en el paveter. No, la idea no era ficar-la en el paveter. La idea era que com quan tu passes per un fogó i poses un misto, el fogó s'encén, no? Ho va semblar, de la manera que la càmera estava posada. Sí, ho va semblar. Va semblar que caia dintre. I estava ben parit i ben pensat. Però la idea, per nosaltres, mai era encestar-la, no? Sinó que fer de misto que encén un fogó. Jo va ser molt, molt crític amb el resultat final de televisió, perquè havien tingut accés al guió i a l'espectacle durant mesos i mesos abans. Tenien storyboard de tot, és a dir, d'alguna manera els estàvem posant en bandeja tot el que estava passant. I la veritat, ja et dic, caçant mosques, un despropòsit.